Bé, això és la pólvora que vindrà, però este cap de setmana també veurem ja molta de la il·luminació fallera encesa, coincidint amb l'obertura de les xurreries. Les quadrilles treballen a estall per a instal·lar focus, portalades i arcs que lluiran en totes les demarcacions. Si alcen el cap quan isquen al carrer, veuran que ens acompanyen des de fa setmanes. Estos quilòmetres de cable de llum són el treball silenciós que nos veu. És la primera fase de la il·luminació fallera que comença després de Nadal. Posar els arcs és ja la recta final. La primera tanda d'encesa serà este divendres. Enguany la crida ha sigut una setmana abans, entonces és una miqueta diferent, però igualment les falles que encenien en la crida este fin de setmana ja s'encendran coincidint en els xurreros. Esta empresa centenària de València penjarà enguany 1 miler d'arcs, tots de llum LED. 25 treballadors ultimen la il·luminació d'un centenar de falles, algunes situades a l'Horta Sud, on s'han reposat els pals i les caixes de presa de llum banyades. M'he sorprès perquè els falleros han fet un esforç i totes les falles que jo tenia dels pobles d'ací del voltant que han estat mal en tot això de la Dana, totes han anat avant, totes. Les quadrilles solen completar una falla per dia. La campanya està a punt d'acabar, perquè d'ací a 48 hores en molts carrers la llum serà preludi de tota la festa fallera que està per vindre.